No, passa que anem a darrere dels altres. Ah, vale. Haurien de baixar per aquí. Sí que estan omplint la part inicial des d'aquest punt del final de Via Laietana en direcció cap a plaça de Colón, però estan aturades com a espectadors televisius veient aquest acte des de la distància. Molt bé, Joan. Doncs em penso que allà on podem anar és al Parlament de Catalunya, mentre aquí encara no s'ha acabat l'acte, està arribant ja i entrant per la porta la delegació de l'Assemblea Nacional que està entrant ara mateix al Parlament, acompanyada de gent que també hi ha arribat i que són a fora aplaudint-los, entrant a dins amb aquells documents que volen entregar, que volen lliurar a la presidenta del Parlament en nom de la sobirania del país, la segona autoritat de Catalunya,
i que Núria de Gispert, i que està esperant-los ja amb tota la mesa al seu costat. Això està a punt de produir-se i em penso que l'Ignasi Abad està